Hola, us preguntareu moltes vegades com ho fan. Nosaltres hem après la tècnica per gravar amb un mirall sense que es vegi la càmera. Esteu flipant, oi? Hola. Després hem d'esborrar la càmera, Timbre. Hola. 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 Minerals! Bandera. No, cargols. LOL. Cap! Tanmateix, Teixit. espinacs. Pastanaga. No. La mare sempre em deia que havia de ser fort, superar els obstacles d'aquesta vida, que tot es soluciona parlant i negociant amb la gent. Sí, jo vaig intentar-ho, tots els obstacles els vaig intentar superar, parlant, negociant, entenent-nos. Però la veritat és que contra més parlem els humans, més ens distanciem. I és això el que cal trobar-li una solució. Ah, puta! M'he donat amb el fet. Hauríem de tornar. Ens hem deixat el foc encès. Ets coreà. La rentadora no està seca. L'altre dia vaig menjar pimientos del padrón. Tinc gana. Cap picava. Vull un bocata de calamars amb tinta. A vegades destrueixo planetes només per plaer. No tinc amics. Hi ha un ocell allà dalt. Em dic doctor Eustaquio Buenaventura de los Picaportes. He vist a la meva llarga carrera professional molts casos com aquest. Són gent amb problemes que necessiten atenció mèdica de veritat. Si voleu ajudar, envieu nous caducades al 968 533 422 63 94 102 329 101 893 55 43 22 61 79 56 172 3.
Hola, mama. Feliç dia de la mama. Que bueno, que estic molt content, no?, de que siguis mama i la meva mama.